que sóc una niña pera. A mi m'han dit que soy gordo. A mi m'han dit que sóc lletja. Que jo sóc un nen rata. A mi m'han dit que sóc gorda. A mi m'han dit que sóc un bebè. A mi m'han dit que tinc les orelles grans. A mi m'han dit que sóc una niña rata. A mi m'han dit que sóc més gordo que un elefant. A mi m'han dit que mai aconseguiré muntar en bici. A mi m'han dit cabeza de Mr. Bean. A mi m'han dit que sóc gorda. A mi m'han dit que sóc molt baix. A mi m'han dit que sóc molt petita. How old is your soul? Well, I won't give up on us. No fallis cas el que t'ha dit. Ets preciosa. I no és gordo. No facis cas a aquestes tonteries. M'agrada molt la teva samarreta i les teves botes. Eres molt guapa. No tinc les orelles. A mi m'agrada quan me fas besitos i abraçades. Ets un nen rata i m'agrada molt el teu cabell. No ets gordo, Miguel. Ets el millor amic del món. Tu escrius molt bé. Even the stars